Explica'm un conte. Els conqueridors, de David McKee. Hi havia una vegada un gran país governat per un general. Aquest general tenia un exèrcit amb molts soldats i un canó enorme. El país considerava que la seva manera de viure era la millor, així que el general de tant en tant sortia amb el seu exèrcit a conquerir altres països. Els altres països sempre posaven resistència, però sempre acabaven rendint-se, així que el general sempre acabava conquerint tots els països. Va arribar un dia que el general havia conquerit tots els països del món. Bé, tots no. Quedava un país petit, minúscul, que el general no li donava molta importància. Però un dia, finalment, va decidir que havia d'anar a conquerir aquell país petit. Així que va agafar uns quants soldats, es va despedir de la dona i del seu fill i es van dirigir a conquerir aquell país. Però es van quedar de pedra quan van veure que aquell petit país no posava resistència com la resta dels països, no? Sinó que els van rebre amb una gran festassa. De fet, van oferir la millor casa del petit país pel general, i el general es va instal·lar allà. La resta de soldats van anar a viure amb les famílies que hi havia en aquell petit país. Passats els dies, el general va adonar-se'n que els soldats, ajudaven a fer les tasques de la gent d'allà i pintaven les parets, carregaven les pedres, feien de transportistes. També va adonar-se'n que els soldats cuinaven els menjars d'aquella gent del petit país, escoltaven les seves històries, reien els seus acudits, cantaven les seves cançons. El general cada dia enviava una carta a la seva dona i al seu fill i passava llista a tots els soldats. Però quan va adonar-se'n que els soldats, el que feien era fer vida allà, es va enfadar moltíssim i va agafar els soldats i els va tornar cap a casa, cap al seu país, i va fer portar a nous soldats. Però només arribar als nous soldats van fer el mateix, cantar les cançons de la gent del petit país, menjar els seus menjars, riure els seus acudits, ajudar-los en les tasques domèstiques. El general va adonar-se'n que no calia estar-se allà, així que va retornar a casa seva, deixant molt pocs soldats. Només marxar el general. Els soldats que es van quedar van deixar els seus uniformes i es van vestir com la gent del petit país i feien vida com la gent del petit país. El general, quan va arribar a casa, hi van fer una festa enorme i tothom anava cridant: «Som els conqueridors! Som els conqueridors! Som els conqueridors!» Aquella tarda el general va passejar-se pel seu país i va adonar-se'n que els menjars no feien l'olor dels menjars d'allà, sinó que feien olor dels menjars del petit país. Va adonar-se'n que la gent vestia amb robes com les de la gent del petit país. I fins i tot les cançons que escoltava eren cançons que cantaven en aquell petit país. I va pensar, són coses de la guerra. Aquella nit, quan va anar a explicar un conte al seu fill, li va passar una cosa, i és que no se'n recordava de cap conte del seu país, sinó només de contes i històries del petit país que havia conquerit. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.